Hola Xavi, permetem una curiositat només, vale? Aquest vídeo que has passat de plegant la barra m'ha obert la curiositat de saber més o menys la força que podríeu estar fent les persones que estàveu doblegant en cada un dels ramals de la barra, d'acord? Llavors, recordant antics temps meus, m'agradaria fer un joc de curiositat, 4 dades per orientar-nos una miqueta del que realment estava passant allà. Per exemple, nosaltres sabem que estem treballant amb una barra massissa rodona. Desconec el diàmetre, però més o menys pel que es veu a la vista podria considerar que aquesta barra deu estar fent un diàmetre de 2,5 centímetres. És una consideració que no ho sé, Tu podràs posar la dada correcta aquí, d'acord? El material aquest és ferro, vale? És ferro, acer, però és ferro al carbó. És conegut que el coeficient de treball del ferro és sobre els 6.500 quilos per centímetre quadrat. Més o menys, és el coeficient màxim de treball, d'acord? La forma en la qual s'estava sol·licitant l'esforç sobre la barra la podríem dibuixar així, no? Nosaltres teníem, segons he vist en el vídeo, estàveu treballant sobre un pilar de la nau que em puc imaginar que pot fer més o menys uns 50 centímetres de paret, vale? I la barra que esteu fent servir, si és una barra comercial, normalment les barres comercials són de 6 metres. Aleshores, si posem la barra aquí, no? Tenim una barra que en total fa 600 centímetres, 6 metres, que recolza aquí, en aquest punt d'aquí. Vol dir que aquí i aquí, no? Vosaltres heu aplicat una força aquí i una força aquí. Clar que ho he fet en diversos punts, però per fer-ho més senzill, perquè al fer-ho a diversos punts seria com un sumatori de forces aplicades, però per fer-ho més senzill i per no allargar ens imaginarem que ho hem fet tot aplicat a l'última, a la punta, d'acord? Per tant, aquí el que s'està aplicant és un moment, és un parell de força, és un moment d'una força, i sabem per fórmules també que un moment d'una força és igual a la distància d'aplicació d'aquella força a la distància multiplicat per la força que s'aplica. Aquí tindrem una força i aquí tindrem una altra força que segurament seran iguals, però tenim que seccionar el problema, d'acord? El que farem serà mirar el que passa d'aquí fins aquí, que serà igual al que passa d'aquí fins aquí. Aleshores, com que això fa 50, vull dir des del mig fins aquí farà 25, per tant la meitat de la barra 300 menys 25, crec que la distància són 275 centímetres cap a aquest ramal i 275 centímetres cap a aquest ramal d'aquí. Per tant, 275 per 2 més el 50, són 275 per 2 més 50, són els 600 centímetres de la longitud de la teva barra. D'acord? Recordem-nos d'aquesta fórmula, recordem-nos d'aquest valor, i farem participant aquí el que se'n diu el moment resistent. El moment resistent té a veure amb la forma de la peça. Si fos, ara perquè és rodona, si fos quadrada o si fos hexagonal o fos en forma d'una viga o fos en forma d'un passamà, tindria diferents moments resistents. Defineix la forma. Aleshores, també per formulari se sap que el moment resistent d'un cercle és 0,1 el diàmetre al cub. Això és aproximat, perquè és 0,09 i pico. Però aquesta fórmula és aquesta. També sabem que el moment resistent de qualsevol peça és igual al moment flector dividit pel coeficient de treball. D'acord? Això també se sap per formulari. Per tant, a partir d'aquí, amb totes aquestes dades, podem anar a buscar el valor d'aquesta força d'aquí.
que serà igual que aquesta força d'aquí. Per tant, anem a buscar la F, per tant, anem a aplicar tot aquest formulari i anem a despejar la força i trobarem un valor. És a dir, nosaltres tenim que el moment resistent és igual al moment flector dividit pel coeficient de treball. El moment flector sabem que és la distància per la força, no? I el coeficient de treball sabem que són 6.500. D'acord? 6.500. Podem seguir. Sabem també més coses. Anem-ho a fer bé. Això hi poso coeficient de treball. Ara aquí anem a despejar la F. Anem a despejar la F. La força és igual, en aquest cas, al moment resistent multiplicant pel coeficient de treball dividit per la distància. Si nosaltres substituïm les dades tindrem la força. Per tant, la força és igual al moment resistent, que és 0,1 pel diàmetre al cub. Si el diàmetre són 2,5, tindrem que 2,5 elevat al cub són 2,5 per 2,5 per 2,5 dividint el multiplicat per 0,1 tindrem ens dona 1,56. 1,56. Això són centímetres cúbics. Les unitats va bé posar perquè vas veient que realment tot quadra. 1,56 multiplicat pel coeficient de treball, que són 6.500 quilos per centímetre quadrat. Tot això dividit per la distància, que són 275 centímetres. D'acord? Si fem aquí, despejem, veuràs que els centímetres cúbics amb els centímetres quadrats queden centímetres, centímetres en centímetres marxarien als centímetres, per tant, el que ens quedarà al final seran quilos. Concretament, quilos força. Per tant, si anem a fer l'operació, veurem que la força que vosaltres heu aplicat aquí, teòrica, és 1,56 per 6.500 dividit per 275. O sigui que estaríeu aplicant en allà 37 quilos força. 37 quilos força a cada un dels ramals. Aquí 37 quilos i aquí 37 quilos. Clar, si mires el vídeo sembla que estiguis fent molta més força, perquè en allà s'hi estan sumant més coses, s'està sumant el pes de la barra, s'està sumant la dificultat de mantenir-lo al lloc, s'està sumant les contraforces, uns poden fer més força, altres fan menys força. Vull dir que en el total dona la sensació que es fa molta més força perquè realment és així, però realment la força és estrictament necessària per generar una flexió en aquesta barra. Això és 37 quilos. Aquí també s'ha de sumar l'esgotament, l'esforç de l'esgotament, que no és el mateix moure-ho, com si diguéssim, un pam, no?, que moure-ho fins aquí, com ho heu fet vosaltres, no? Nosaltres ho hem fet aquí i a més heu generat un radi, amb la qual cosa aquí s'ha produït segurament un estirament de fibres. És a dir, els aspectes que intervenen aquí són molts i variats, no? Però jo només la curiositat només ha sigut per treure una miqueta quin seria l'esforç real que faria falta per aconseguir plegar aquesta barra, que és de 2,5 centímetres. Jo l'he considerat 2,5, si fos de 3, doncs això em sembla que puja a 60 quilos, més de 60 quilos. I si fos de 2, hem fet uns càlculs abans, més o menys baixaria uns 20 quilos. Llavors que es aniria reduint. Amb tot això, a vegades va bé per saber una miqueta per on és, i a més són coses invisibles. Tot el que ha passat en allà es pot redondejar també amb números, que en aquest cas són coses que han passat que no s'han fet visibles però que hi eren, d'acord? Bon treball, sí senyor. Felicitats.